un poema sobre el Guernica. Aquest poema potser sí que he d'explicar que els altres poemes anaven sortint d'una manera bastant fluida, bastant natural, però en el moment d'anar a escriure sobre el Guernica em vaig adonar de la meva poquesa, de la meva petitesa davant d'aquest quadre i no sabia com enfocar-ho i per estar una mica a l'altura d'aquesta obra prodigiosa. I va ser així, jo dient-me a mi mateix aquesta veritat, quan em va semblar que l'única manera de quedar-me amb el quadre era un relat molt senzill de l'esdeveniment, el més senzill possible. Era dia de mercat. Els infants jugaven a guerra. Les dones triaven les verdures, els ous, l'aviram, les patates. El repertori era una mica limitat perquè era temps de guerra. Era dia de mercat. 4:45 de la tarda. Els infants jugaven a guerra quan de sobte del cel d'on viuen, diuen, els àngels i els ocells, queia un xàfec de foc. El cel era l'infern. L'ordre s'havia capgirat. 3 hores com una eternitat i aquell joc s'extingia. Els infants ja no jugaven a guerra. La guerra els havia exterminat. Ara tothom pensava igual perquè tots els cadàvers pensen el mateix. I així començava la gran uniformitat. 1.654 morts i 889 ferits. Quina gesta, senyors, quina gesta. Que el món prengui model, ja sap el que l'espera. No habitaven els Andes els còndors. Per què trien aquestes contrades? I l'arbre allí al bell mig, també nafrat, però dempeus, i encara no ressuscitat.